Vés a baixar això. Bueno, jo... A veure, com que la cançó no crec que te la faig jo, o te la dedico jo, li vaig dir algunes coses que podia posar, perquè clar... Bueno, clar, el text l'he escrit jo més o menys. L'he escrit jo, vale. Però ell, a partir no, sí o no? Sí. Que ell, per fer la cançó, igual ha modificat, o sigui, el que he escrit no ha fet literalment. Exacte, no és literal. Adaptat al text, l'ha musicat. El que has de dir... Perdona, es titula La més petita. No, perquè s'ha de dir... Per què? Fent referència La més petita. No, la més petita. Ara ja està. Una nena neix a Manresa i té cabells d'or i la mirada encesa és tu, la més petita. A partir de llavors compartir experiències, records i el llit durant la infantesa i tot i el pas del temps seguim fent. Avui remei he retrobat molts d'aquells moments de fa tant temps que perduren dins de la memòria i avui els reis ens han portat un nou moment. I encara avui presumeix de Malena aquella nena preciosa i és que encara segueixes sent tu, la més petita. Patins, moto i també bicicleta sempre sobre rodes, avions, mil maletes i amb tu a l'Índia. Avui remei he retrobat molts d'aquells moments de fa tant temps que perduren dins de la memòria i avui els reis ens han portat un nou moment. Segueixes sent tu, la més petita de tots els germans. Però al mateix temps ets tan gran i especial. Ets amor i energia, perseverant i constant. Ens dones vida, ets tan gran i especial. Només cal el teu somriure per poder il·luminar tota la família. La més petita. Ho sabia, ja ho sabia. Us ha agradat, oi? A mi sí, És aquesta cava, clar. Si sabia.
Però seria, era fàcil, endevinar-ho. Al revés, home. Bueno, una cançó del teu fill.